La Fira de Sant Isidre torna a Cardedeu amb moltes activitats, estants i molts animals. Nosaltres hem parlat amb Josep Maria Vilà, president de la Fira, perquè ens expliqui algunes novetats que hi podem trobar. Com a novetat doncs, de la Fira, que no s'ha fet cap any, és l'espectacle de Valls de Saló que fan el Josep i la Carme, que farà el musical Gris, que això es farà a la pista coberta. Llavors, novetat també que és la mostra d'entitats, que això també aquest any ho hem per evitar costos, llavors ho hem posat junt amb lo de la Fira. Bé, que vinguin, que veuran doncs, com a pocs llocs una mostra de bestiar, tenim una mostra gastronòmica, tenim un espectacle el diumenge doncs, de cavalls, de l'hípica del Centauro, de Valladolid. Llavors tenim bueno, doncs, el desfile de models, ja clàssic, el concurs de borregos, vaja, moltes activitats per poder gaudir d'una fira molt maca. Enguany, però, també hi trobarem moltes entitats, ja que la fira compartirà espai amb la mostra d'entitats d'enguany. Carme Mallorques, regidora de Cultura i Joventut, ens explica el perquè d'aquesta decisió i què hi podem trobar. Bé, les entitats ho han agafat amb moltes ganes i realment al final ha tingut èxit. Al final participaran 36 entitats, vull dir que déu-n'hi-do. Vull dir, creiem que estarà molt bé. Ja ho tenim tot tancat, totes les activitats, i per tant, bueno, a partir d'ara doncs ja espera el dia de la Fira de Sant Isidre. A veure, les activitats està bastant ple. Els dies que hi haurà més activitats és dissabte i diumenge. El divendres no hi haurà res perquè s'inaugura a les 7 de la tarda. Dissabte i diumenge hi haurà moltes i el dilluns és el dia més fluix. Pràcticament el dilluns no hi haurà res, però el dissabte i diumenge, tant de matí que tarda, estaran amb totes les activitats que hi haurà. Així doncs, aquest cap de setmana la Fira de Sant Isidre és l'esdeveniment que omplirà Cardedeu de veïns i gent d'altres poblacions.